Segur que la tapeta del mercat aquí a Arenys de Mar, avui, aquest any 2014, amb el Calamarenys, té alguna cosa a dir-nos. Bona tarda, què ens has preparat avui? Hola, bona tarda. Doncs avui hem preparat uns calamars farcits amb bolets de temporada que he anat a buscar el meu pare i amb una picada de xocolata i ametlla. És farcideta, després hem fet unes hamburguesetes amb un preparat també de calamar i cebeta caramelitzada. Aquesta truita que està feta de patata ceba, la típica, però afegim el que és all tendre, botifarra negra també, que la fem aquí a Arenys, molt bona, i calamar. Aleshores també tenim el que és la patata farcida, també sempre el calamar és molt important, però sempre intentem que hi hagi coses de temporada com els bolets. Doncs té trompeta de la mort i rossinyol. I en principi això és el que hem fet ara de moment, que hem tret, i ara una miqueta més d'endavant farem el que és pinxos de calamar amb rossinyol a la mel. Tots farcidets, o sigui, rebossadets i tal. Què destacaríeu enguany? Per què us heu decidit enguany a fer-ho? Home, perquè veiem que el que és la cuina, sobretot d'aquesta zona del Maresme, és realment una cuina que d'alguna manera no la coneix molta gent, com si diguéssim, però no només quant a calamar, el bolet de temporada, o sigui, aquí hi ha un tipus d'alimentació, un tipus de producte autòcton que realment és molt bo, és de primeríssima qualitat. Aleshores, d'aquesta manera la gent ve, participa i ho prova i d'alguna manera vols ensenyar-ho a la gent. És més la satisfacció que la gent coneixi aquest tipus de producte que no pas els calés que et puguis guanyar, ni molt menys. És que la gent vegi la qualitat del producte d'aquí del Maresme. Vostè és un ciutadà d'aquí d'Arenys? Soc d'Arenys, sí. I fa temps que ve a participar d'aquest tapeig del Calamarenys? Fa molts anys inclús del Calamarenys antic, que es feia d'una forma diferent, es feia el calissai convidant a tothom que volia per un mòdic preu, i era molt bonic perquè s'ajuntava molta gent del poble i ho passàvem molt bé. Era una tarda estupenda, col·laboràvem, com és natural, desinteressadament, i era molt bonic. El que també m'agrada molt és que surti a fora el sapiguer que el calamar és un producte molt bo i que el mes d'octubre és el mes del calamar, el Maresme sobretot, i que fantàstic. A mi m'agrada molt el calamar. Molt bé, té molt bona pinta tot i està molt bo. Cada any sou freqüentats? Bueno, del mercat sí, però d'aquesta activitat en concret, de les tapes del calamar, no. És el primer dia. Està molt bé, a més el fet de dinamitzar el mercat, donar-li una mica de vidilla, està molt i molt bé. Què més en teniu de dir? Res, que està tot molt bo i que vingui tothom, que s'acaba ràpid. Sí, val molt la pena, veniu de veritat. A dar una volta és maco, ara s'han d'anar inventant a veure què fan, perquè van fer el Calamarenys, les persones que no eren cuineres feien un concurs que érem 19 o 20, i sí, 5 o 6 anys. Vaig treure 3 vegades el segon, però era molt maco també perquè hi havia les persones que no eren cuineres d'ofici, també hi havia coses molt maques, el jurat. Quins plats feia de calamar? Una vegada vaig fer calamars rellenos amb rap i gambes, gambes sueltes amb el suquet i rossinyols, i em va quedar molt bo. Una altra vegada vaig fer, que se'm va ocórrer la carn amb peres, m'agrada molt, i vaig pensar fer calamars amb peres, va quedar boníssim,
la dolçor, el que li agrada el dolç i el salat. Després vaig fer una altra vegada esborzínies, rellenes de calamars amb beixamel al forn amb formatge ratllat i també va. I aquestes receptes no les han compartides? Ningú els hi ha copiat? Bueno, és que vaig molt atabalada. Llavaner, jo soc de llavaneres, vaig treure les pomes rellenes i els pèsols garrofals també, el primer, perquè aquí a Arenys de Munt diu que fan a la poma per Sant Martí i a Llavaneres la fan per Sant Andreu, que és la festa major. Bueno, estem parlant amb el celler Ernst i Al. Sí, venim de la Terra Alta i ens agrada sempre venir a Arenys. De fet, fa molt poc hem estat aquí també amb el Camp d'Arenys, amb la inauguració, l'altre dia al Calissai, i és molt agradable poder marinar una mica de vins de la Terra Alta amb calamars d'Arenys, sobretot amb el vi blanc, que és un garnatxa blanca i és l'autòcton de la Terra Alta, o sigui, és el nostre raïm de Terra Alta. Exactament, de quina població? Sí, el vi aquest es fa a Batea, que està al costat de Gandesa. Una bona zona de vins. Sí, de tota la història quasi bé de Catalunya dels vins, que estem al costat del Priorat i Terra Alta també sortim i ens donem a conèixer una mica. I quina acceptació ha tingut el calamarenys amb el vostre vi de la Terra Alta? Què n'ha dit la gent? Aquí al Maresme diu que marina molt bé amb tot el que el producte del mar ens dona, sobretot el que és el marisc, i intentem aconsellar també o donar una mica de cultura del que és marinar el producte, com en aquest cas el calamar amb el vi blanc i sobretot amb la garnatxa blanca, que penso que és la millor unió, el calamar i el vi. És una mica com el que ens deien amb el tema dels rovellons o del tipus marinar el mar i la muntanya, no? Exactament, aquí es tracta de marinar, i penso que la combinació és fabulosa d'un vi blanc, fresc, molt agradable, com és la garnatxa en general, la garnatxa blanca. Hi ha diferents tipus de garnatxes, però insistim amb el nostre raïm, amb la nostra varietat, i amb el calamar. L'altre dia li vaig estar provant els calamars amb el nostre vi, que de fet el van guisar i el van cuinar al Calissai amb el vi blanc nostre, i és fabulós, és fabulós. Jo us convido a tots que ho proveu. Ara uns calamars a la planxa amb uns motxernons i unes trompetes de la mort. Espectacular. Està espectacular. Els calamars encebats, bueno, veiem moltes varietats, moltes. Què ens podeu dir del calamarenys? Pues espectacular, que l'heu encertat de ple. L'heu encertat perquè, vamos, nosaltres tampoc havíem sigut gaire propensos a fer aquestes coses, però aquest any ens hi hem dedicat i molt bé. Molt bé. De moment bé, la fira aquesta està funcionant força bé. Ara ens obrirà la tapa i ens Sí. ensenyarà una mica, no? Aquesta és de calamar amb andonguilles i pèsols. L'aspecte deliciós. Sí, això sí. Falta tastar-ho. Què fa de cara a la càmera? Fantàstic, uau. Aquí tenemos la empanada calamarense, que fue concebida exclusivamente para este evento, que es de cebolla, pimientos tricolores, calamar, tomate cherry y laminitas de escamas de sal marina. Y esta que tenemos por aquí, la masa está teñida con tinta de sepia y está rellena con cebollas tiernas, tomate, albahaca, sepia, mozzarella y parmesano. ¿Y esto con quién hemos tenido el gusto de hablar y de que lo haya hecho? Bueno, yo soy Gustavo del Laurel, que hace muy poquito que estamos por aquí por Arenys. La experiencia preciosa, ya es el segundo evento que participamos. Hemos estado en el Gin and Tapas y muy bien, la verdad que muy contentos. Muy contentos con Arenys por la recepción y porque hay mucha actividad aquí. Jo la huevera popular d'Arenys de Mar. Ah, sí? Sí, la Pepi dels ous. La Pepi dels ous, Sí. els millors ous del mercat? Sí, ja ho diuen, si ne vas a Arenys de Mar i no coneixes la Pepi, no coneixes res. D'Arenys. El seu pare treballa a l'Ex. Sí. El teu pare és el senyor de l'Alexia? Sí. L'acabem d'entrevistar, també. Què ens pots dir? Tu què estàs aprenent del pare? Cuinar. A cuinar? I fer de cambrer. Ah, sí? I us agrada? Sí. I què? Després continuareu vosaltres amb la feina del pare? Amb la Sí. voluntat del Sí. pare? Sí. Sí? Molt bé. La tradició familiar. Sí. Del poble, no? Sí. Com us dieu? No hi Eric. Bueno, tu ets la...
Noa. I jo a l'Eric. Com et dius? Lola. Lola, i com és que estàs aquí al mercat? Un divendres per la tarda. Has vingut al Calamarenc? Sí. I què tal? Bé. Has vingut a tastar? Sí. Sí? I què en penses? T'agrada els calamars? Perquè el peix normalment, això... Què? Sí. Com ho portem? Bé. Està bo? Com Sí. ho has menjat? Sí. Sí? I tu com et dius? Carla. I d'on ets? De Sant Iscle. De Sant Iscle. I has vingut fins aquí al mercat d'Arenys de Mar? Sí. I què? Has tastat el calamar? No, encara no, però el tastaré. El tastaràs? Mira, t'està esperant allà la mare, que és el berenar. Bueno, sopar a berenar. Sopar a berenar. Molt bé. Estem aquí amb en Roman Pasqual, que és el regidor de Comerç, de Turisme, imagino, de tot el que són les activitats i el que fem ara aquesta vila, que és la vila d'Arenys de Mar. Doncs sí, turisme, promoció econòmica, comerç, mercats, fires, consum, tot el que té a veure amb la dinamització econòmica de la vila, doncs estic jo. És un poble, jo sempre ho he dit, és un poble que Arenys de Mar es veu i es viu al carrer. Doncs és això, el que hem de fer nosaltres, com en aquest cas com a regidor, el que haig de fer jo, és que la gent surti al carrer, surtin de casa i tastin allò que tenim ben a prop, que en aquest cas doncs, és el producte del mar, el calamar. La pesca de moment va fent, en aquest cas amb el calamar, nosaltres contents, i és el moment de promocionar-lo aquest mes d'octubre. Tenim diferents activitats programades i una de les que també creiem que pot tenir força èxit és aquesta, no? De tapes i vins en el mercat municipal i en aquest cas tapes de calamar. Nosaltres des de Mar Televisió hem cregut que aquest era un dels actes que unia la tradició del mercat, que és el lloc, el temple on comença la taula, no? Sí. És que cada dia l'anem abandonant més per les grans superfícies i ens agrada molt venir a aquest acte perquè veiem la gent convisquent amb el calamar, amb aquesta promoció, en un lloc que és indiscutiblement el punt d'origen, no? Després del mar. Doncs sí, nosaltres creiem que què millor que fer-ho en un mercat municipal, que és on estan tots els aliments frescos, els aliments vinguts del mar. En aquest cas, creiem que és el lloc incomparable, un marc ideal, tenim un espai disponible, sabem que és petit i que per alguns actes que hem fet s'ha quedat petit. En tot cas, anirem fent diferents actes, en alguns vindrà més gent, altres menys, però nosaltres encantats de poder-lo fer servir, que la gent li agradi i puguin degustar totes aquestes tapes que estan disponibles avui. D'aquí d'Arenys de Mar, i ara jo ja soc la quarta generació que treballo amb el peix, i els calamarenys sempre és una cosa que m'ha cridat l'atenció, participar-hi des que es feia el Calissai, quan es feia un concurs, i ara doncs aquí provant l'experiència aquesta del tapa-tapa amb els calamarenys. Hem fet una innovació aquest any que no havíem fet, que és una hamburguesa de calamar. O sigui, vam comprar la carn picada, vam triturar ben bé el calamar, ben petit, i vam ficar-hi una mica de farina. Va ser una innovació d'aquestes, ho vam provar i ens va quedar bo. Com tot, no? Al principi té massa gust de carn, massa gust d'all, però crec que ja hem trobat el punt. Llavors tenim una recepta que va ser guanyadora dels calamarenys, que la va patentar el meu pare, que va ser calamar relleno de verduretes amb escamarlans. Llavors hi ha el típic calamar andalusa, el calamar a la planxa, i ara en aquests moments la meva senyora que està cuinant aquí davant està fent una fideuà de calamars. Pizza de calamares con tomate, calamares solo, con mozzarella y la tapita de calamares. Todo con... Bueno, bien, recién se está empezando a animar esto. Todavía queda mucha noche. Bueno, aquí haciendo un poquito la cocina, pero bien, bien. Va viniendo mucha gente, esto está muy animado. Sí. Bueno, gràcies a ustedes. Soc la Belén de l'Espai Gastronòmic Saboga. Nosaltres estem al Rial Saclavella, al costat de l'església, i és un hostal amancant. Nosaltres portem la part de la restauració d'aquest hostal. Doncs avui hem preparat unes mandonguilles de calamar, ens estan acabant de preparar unes coques de calamar amb ceba i espàrrec verd. Molt interessant. Amb mandonguilles de calamar, això, Sí. hi ha hamburgueses, però mandonguilles també són dues coses molt... Sí, les mandonguilles de calamar porten una part de calamar i una altra part de carn picada de porc i vedella, tot amalgamat,
i confitat com si fos unes mandonguilles casolanes de tota la vida, amb una mica de bolets, cebeta, tomàquet i el sofregit de sempre, per una mica combinar la tradició amb la modernitat del calamar i el plat clàssic d'aquí del calamar d'Arenys, evidentment. Avui hem preparat, com que era calamar, i el calamar, justament el d'aquí Arenys cru no és molt dur, l'hem hagut de coure a la planxa, i amb la tinta hem fet carbassó, amb la tinta del calamar. Hem fet un uramaki i llavors tempura de verdura i el calamar també amb tempura, les potes i les ales. Sí, perquè a part de pastisser, a part d'alcalde tinc pastisseria, per tant això del calamareny sempre intento portar uns postres diferents. És la tercera vegada que es fa, és un èxit rotund, són les 8 del vespre i mireu la gent que hi ha, a partir de les 9 fins a les 12 això és una bogeria i per tant, els negocis del negoci, queden 6 mesos per les eleccions, no saps mai què pot passar i la seva feina és el de pastisser. Per tant, aquí treballant, que hi ha molta feina i gràcies a Déu aquestes coses el poble respon sempre i per tant aquí donant postres després de les tapes. Ara relaxat, el que ha de fer la gent és provar aquests calamars, aquests restaurants que són magnífics i després que vinguin ja per acabar una mica de postres sempre va bé. Hem parlat amb diferents ciutadans i convilatans i gent de fora d'Arenys i tothom està com amb molt satisfet. La veritat, els mercats municipals, tothom sap que els hi costa tirar endavant. Nosaltres no hem tingut la sort de trobar cap operador que volgués potenciar el nostre mercat. Vam estar a punt d'arribar amb un acord, no va ser possible, i mentre no arribem, no sé si aquest mandat o un altre, el que hem de fer és potenciar. Què hem de potenciar? Que la gent que ven a la plaça, els divendres al vespre, surti aquí a menjar. Jo crec que és un èxit total, la gent ja s'ho espera. Tampoc podem abusar de fer-ho cada setmana, perquè la gent se'n cansaria, però sí que un cop al mes. Fer això, la gent està encantada. Jo crec que la gent que ho fa, els mateixos restaurants i la mateixa gent de la plaça, jo crec que s'hi maten molt, perquè per 2 euros hi ha cada meravella, que la veritat és que queda sorprès. I quan la gent fa un bon preu i bona qualitat, l'èxit és sempre assegurat. Doncs moltes gràcies, senyor alcalde. Gràcies a vosaltres. d'Arenys. Bueno, qui sou? Res, són gent que vivim a Arenys i hem vingut avui aquí al Calamarenys a fer unes tapes i passar-ho bé amb la canalla i ho estem disfrutant molt. Perquè a més és un lloc on pots deixar la canalla i pots disfrutar menjar. Exacte, i provar coses diferents. Està molt bé. I el peix, els nanos aquí, que sempre tenen problemes, aquí se'l mengen bé? Sí, depèn. Hi ha calamars a la romana i això de seguida entra bé. Pues també soc d'Arenys i també hem vingut amb canalla i estem disfrutant. I sempre acostumeu a venir els actes que es fan al mercat o al Calamarenys, també especialment? Al mercat acostumem a venir i cada any hi ha el Calamarenys i ens agrada disfrutar-ho, sí. I el mercat us agrada com està? A nosaltres, a mi m'agrada molt i personalment que hi hagi un espai per nens fa la vida molt més fàcil. Fantàstic que hi hagi un espai pels nens també. Us agafem aquí menjant plenament. Bueno, realmente somos de Rusia. Sí, somos de Rusia, sí. Pues nos encanta probar las tapas de aquí, ¿no? De Arenys, de la costa. Pues vinimos a probar y a acompañar con vino blanco, ¿no? Pues nada más, disfrutando.
Bé, aquests senyors m'acaben de preguntar si els anava a fer una pregunta trampa. I la pregunta trampa és que ells m'han de dir exactament què hi són i què fan aquí al mig del Calamarenys, perquè els veiem amb unes guitarres i tal. Què? Nosaltres som músics d'aquí d'Arenys, som Masquedors Duet, i hem vingut a amenitzar una miqueta aquest event que es fa aquí al poble. En aquest poble es fan moltíssimes festes i hem volgut col·laborar una miqueta amb aquest event. I què cantareu? Bueno, cantaremos un poco de todo, un poco de jazz, que ella canta muy bien el jazz, un poco de pop, o sea, música incluso algo de los 80, o sea, un poco de variedad. Un repertori una mica ampli per gent gran, gent més jove i, en fi, una miqueta anys 80, anys 90, una miqueta de jazz, com ella ha dit, algunes cançons tranquil·letes i algunes en marxa, perquè la gent balli i disfruti de la nit. I repetiu, m'heu dit que sou el grup? Masquedors. ¿Dónde están los Más que dos, banda. Es que valem més que dos. No, porque también tenemos trío, Som tenemos més que dos cuarteto duet, y tenemos una banda. No, si ha quedat molt bé, ha quedat molt bé. Venim dos. Avui venim dos, Molt bé. somos más. I sou més. Però avui no s'han presentat perquè es perden al Calamarenys. Exactament. Bueno. Ells s'ho perden, no? Ells s'ho perden. Doncs moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Baby, can't you see I'm alone without you? Take my hands, I never your side. Take my arms, I want to lose you. Goodbye, let me wait and cry. Darling, no, can't I go? No, that without you. You took the bottles home.